Per qui és el Martí? Per les petites, pels grans, per les que porten ulleres, pels que no en porten, per les de cabell curt, pels de cabell llarg, per les que tenen calor, pels que tenen fred, per les que guanyen, pels que s'esforcen, per les que riuen, pels que ploren, per les que arriben aviat, pels que arriben tard, per les fortes, pels fluixos, per les concentrades, pels distrets, per les que ballen, pels que canten, per les que llegeixen, pels que escriuen, per les científiques, els artistes, les tecnòlogues, els humanistes, les socials. totes i tots som Martí.